Estem en el monestir, l'ermita de Consolació de Santanyí, que és una ermita molt antiga i és un lloc, com ja veus, privilegiat, com a tota aquesta illa que tenim. I jo vinc molt de cap de setmanes a passejar i a caminar per aquí i a fer un poquet de música i meditar. I, bueno, m'agradaria, doncs m'agrada molt presentar-vos a aquest lloc. Per jo la música és com la família, és la meva vida, és una manera d'expressar-me com a persona, no només com a professió. I també és una manera de viure sense deixar part la vida, no? És un poc mal d'entendre, però com tots sabeu, és que vosaltres que sou també artistes, s'ha d'entendre a vegades la professió i la passió, a vegades s'ha de tenir un poc separat. I la música per jo és saber disfrutar de cada instant, de cada petit moment, pues, amb la família, amb els amics, amb la mà, molt senzill. No és cap tipus d'expectativa ni per jo un cap tipus de projecte, sinó un tipus de caminar, de saber fer i poca cosa més. És poc i és tot. Que al cim vas fregant volandera, l'aire que passes com l'ala del vent, aigua de neu que entra molsa i falguera, vius de cançó per rocosa pendent, rous matinals i poncelles descloses com trencís fugitiu d'entrar el misteri que es fui a les roses. Veig la bellesa que passa i somriu. Esquisida recança jo, l'he sentida quan passa pel món. Cansa escomesa que du senyorança de tant de guit com qui passa i se fon. Tota ma vida tremola agraïda quan un moment l'he sentida vibrar. Més ella passa i que em resta la vida, si no el neguit de sentir-la passar. Desfici que mai segon vola, o aquell amor concirós i plaent de tot quan fuig, o qui passa o qui vola, boira del cim o fontana d'argent. La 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 la. Quan crea músiques, com quan estàs en un lloc com aquest, assegut i contemples la mà o contemples Cabrera, com tenim aquí darrere,
o camines per aquesta vall que hi ha aquí darrere, cap a Cas Concos, és el simple fet de disfrutar quelcom que tens a davant, sense cap tipus de... És espiritual, però és el que tens davant, no cerques res més en fora. És un algo intentat sobre qui ets, què fas i per què ho fas i per qui ho fas, no? Tant viure com cantar o tocar, no? I per això aquest puesto és ideal. Consolació té una pau, una serenor que és difícil de trobar altres puestos. Jo aquí me sent molt tranquil, molt en pau i m'és molt còmode crear un espai com aquest. M'he dit que escoltar constantment músiques del món, música, tot tipus de música, i el so de la natura, i realment definiria la meva música com intentar treure de cada passa que dono, de cada moment que visc, la part que m'ensenya positiva, o cercar la bellesa que me transmet una llum, un oratge com aquest, o una companyia, un sol parlar amb algú, una conversa. Això per jo són músiques, el simple fet de gaudir d'un moment, a un instant. Thank you.
Thank you.